1, 2, 3, 4. Bé, amics, ja heu pogut comprovar amb quina marxa hem començat i amb quina força hem començat el nostre megaclip d'aquesta setmana. I és que precisament aquest megaclip està dedicat especialment a la música de ball, tant a la moderna música màquina, com se li diu, com a la ja clàssica música house, etc. Tota aquella música que es posa a les discoteques, intentarem recollir alguns dels millors vídeos i algunes de les millors cançons que s'han anat sentint durant aquests últims mesos. Hem començat, com no, amb Squadrophonia, un grup molt potent i que ens ha encantat una cançó de Wave of the Future. Ara tenim també els mítics Mantronix amb una cançó, Step to Me, i que està interpretada per una noia que té una veu increïble. Així doncs, després d'Squadrophonia, ara amb tots vosaltres, els Mantronix, la cançó Step to Me. Preciosa era, doncs, aquesta cançó que ens portaven els Mantronix. I ara ens porta també una cançó molt marxosa. Són 4 noiets americans, 4 noiets de color, que ballen molt bé i que també ho fan cantant. Ells es diuen Boyz II Men i ens porten la cançó Motown Philly. Us deixem, doncs, ara amb la música i els passos de ball que ens ensenyen els Boyz II Men. Bé, la veritat és que els Boyz II Men ens recorden moltíssim els Bell Biv DeVoe, que, si recordeu, van guanyar un Grammy per la seva cançó Poison. Bé, la veritat és que aquesta classe de música és molt típica americana, un funky molt americà, i que sempre allí, el Billboard, sobretot a les llistes americanes, sempre han tingut moltíssim d'èxit. Ha costat sempre una mica més aquí a les llistes europees entrar aquest tipus de cançons, però també agraden moltíssim, i sobretot al Regne Unit. Bé, i ara tenim un grup que és molt conegut per vosaltres, sobretot per a aquells que els agrada la màquina. I per què és conegut aquest grup? Perquè es diu que és un dels grups precursors d'aquest nou ritme. Ells són els alemanys Kraftwerk i ens porten la cançó de Robots. També són un dels grups més samplejats, com us dic, amb aquesta nova era de la màquina, i vosaltres mateixos ho podreu comprovar. Us deixem, doncs, amb els Kraftwerk i la cançó The Robots. Dos vídeos ens arriben ara des de dos llocs molt diferents, molt llunyans. El primer, els Technotronic, que, com tots sabeu, està produït per uns noiets belgues que es dediquen a fer música house molt ballable, música hip house. La cançó Work, i després una cançó de la Dani Minogue, ja des d'Austràlia ens ve la Dani Minogue, i que, com sempre, està sota el segell dels Stock Aitken and Waterman. Ens recorda moltíssim les cançons de la Dani Minogue, les de la seva germana, la Kylie Minogue, quan precisament ella començava a cantar, que és precisament el que està fent ara la seva germana, començant amb això del món de la cançó. Ara, per contra, la Kylie Minogue ja comença a composar les seves pròpies cançons i la germana, pel que sembla, s'ha quedat amb els famosos SAWs, Stock Aitken and Waterman, per promocionar-se. Com tots sabeu, també molts altres cantants australians, com poden haver sigut el Jason Donovan, per exemple, també en principi van començar a ser produïts per aquests 3 anglesos, que per cert també van guanyar algun premi en algun concurs del DMC, del disc-jockey de DMC, que, com tots sabeu, es celebra cada any al mes de març. Però bé, de moment, com us dic, ens arriba des de Bèlgica els Technotronic amb la cançó Work i la Dani Minogue ens arriba, en aquest cas, amb Jump to the Beat, una cançó molt famosa, molt ballable, i que tot seguit us presentem al megaclip de Televisió de Reus. Amb vosaltres, Technotronic i Dani Minogue. Bé, i ha arribat el moment del vídeo estrella de la setmana, que, com sabeu, sempre ens patrocina Don Disco de Cambrils. Aquesta setmana a càrrec dels Incognito, uns noiets que canten molt bé i que per això es mereixen ser el vídeo estrella de la setmana. La cançó ja la coneixeu perquè ja us la vaig posar un dia en primícia per tots vosaltres, la cançó Always There, i una cançó que està tenint molt d'èxit, que està pujant moltíssim a les llistes europees i que ja s'han fet diversos remixes d'aquesta cançó, remixes house, remixes de tot, vaja. En aquest cas, però, ens porten la cançó original, la cançó funky, més tranquil·la, i ells, com us dic, són els Incognito. La cançó Always There. Us deixem, doncs, amb aquest videoclip, el vídeo estrella de la setmana.
Bé, doncs aquest era el vídeo estrella de la setmana, que com sempre ens patrocina Don Disco de Cambrils i que el podeu trobar a la Rambla Jaume I, número 7. Com ja sabeu també, a Don Disco podeu trobar doncs, els millors discos, compacts i, com no, casets tant de música nacional, música estrangera, d'importació. Bé, tot allò que ja sabeu que l'Osvaldo sempre us ven. Bé, i continuem ara amb més coses. Ara a càrrec dels Bomb the Bass, que tenen nou treball. La cançó Winter in July, que ja fa una miqueta que va sortir, però que l'hem volgut incloure en aquest programa de marxeta perquè és una cançó preciosa. És una mica més lenta que les demés que hem posat, però és una cançó preciosa. També la noia que canta, guapíssima. I per allà Control també diuen que és molt maca. Jo els apoyo. I després també tenim el MC Hammer, que després del seu darrer treball que va gravar el de l'any passat, Please Hammer, Don't Hurt Him, i que precisament va ser doncs, el tema principal de les cançons que va cantar quan ens va venir a visitar allà al Palau Sant Jordi. Si recordeu, ja us vaig parlar d'aquell concert. Ara, però, ens porta un tema posterior amb aquest darrer treball. El tema se titula They Put Me in the Mix. Així doncs, us deixem ara amb dos vídeos. En primer lloc, recordeu, Bomb the Bass i Winter in July. I després, MC Hammer. They Put Me in the Mix. Came to get down with the hammer. Can you pump it? You have to pump it for the hammer. Yes, for you. MC Hammer, I'm back again. Ready to stir you up and take it to the floor. I'm busy. Hot like fire, the people's desire. MC Hammer's gonna make you retire. Stand on the side. Don't sweat this. You wanna try me, boy? Don't bet this. You might lose your shirt, your job, your house. And even your girl might put you out about the hammer. She's on my tip. Don't trip, get a grip. And don't you slip the other way. What more can I say? I'm MC Hammer and I got it that way. I am. They put me in the mix. I am. They put me in the mix. Did I hear you say king or call yourself ruler? Sit down, cause the hammer's gonna school ya. A ruler is a stick I use to measure. Self-appointed kings who have no treasure. You ain't it, you ain't dope. If you are the king, then the hammer is the pope. The president of your own resident. Up against me, boy, and you're hesitant. You get tight, your feet don't budge. You're against me, we don't need no judges. Hammer, I am. They put me in the mix. I am. They put me in the mix. Like a tortoise in the hair, you didn't want to race me. A weak tour rather than face me. I came up and you changed. Just like that, you don't know my name. So I'll teach you once again. Help a young boy become a man. I am daddy, you are son. I'm coming up and you are done. I sweat to move the crowd. You are then and I am now. I am. They put me in the mix. I am. They put me in the mix. Step aside, boy. I'm a live boy. This is a tour boy. I destroy, boy. In only 1 year, it didn't take two. Just like that, fake rappers are through. Done, finished, gone, kaput. In other words, you got the hook. Yank, yank, push to the side. You're 87 and I'm 89. This is a style, and I made it. You couldn't do it if your cold wouldn't pay for it. I am. They put me in the mix. I am. They put me in the mix. Bé, i després del Bomb the Bass i l'MC Hammer ens arriben els PM Down, que com tots sabeu, després del seu exitós primer single subtret del seu primer LP, també, que es titula From the Heart, From the Cross and From the Soul, The Utopian Experience, si recordeu la cançó Set Adrift on Memory, Please on You, ja fa aproximadament un mes que us la vam avançar en primícia aquí al Megaclip. Ara ens arriba el segon senzill subtret d'aquest LP, i que es titula Watcher's Point of View. Així, continuem el nostre programa, ara amb els PM Down i el segon single, com us dic, subtret del seu primer treball. Ells són els americans PM Down.
Bé, i en un programa dedicat especialment a la música de ball, els que no podien faltar eren precisament els Heavy D and the Boys, que durant aquest any 1991 han revolucionat totes les pistes de ball europees i, com no, americanes. La cançó ja la coneixeu, Now That We Found Love, i és una nova versió és una remescla d'una versió bastant vella dels anys 70, una cançó funky dels anys 70. Ara doncs ens tornen els Heavy D and the Boys, avui aquí al Megaclip, amb la cançó Now That We Found Love. Ens agradaria també dedicar aquesta cançó especialment a la Vero, que ens ha matxacat durant tot el programa de que precisament en un programa de música de ball no ens podia faltar aquest grup. Vero, et dediquem a tu especialment aquesta cançó i que precisament que demà se'n va a París li desitgem un molt bon viatge. Bé, el qual no vol dir que es quedi allí, perquè retornarà aquí amb tots nosaltres, perquè com tots sabeu és també una de les realitzadores del programa. No ho digueu molt fort perquè no vol que se sàpiga, però no passa res. Bé, continuem el programa, deixem-nos de bromes i ara sí, amb els Heavy D and the Boys. Bé, retornem ara al més pur estil funky americà que fa una estona ens portaven els Mantronics. Ara, però, a càrrec de la Tracy Spencer, una noia americana amb una veu molt maca i que ens porta la cançó This Time Make It Funky. En aquest cas, però, canta la cançó amb un altre noi, un noi de color americà i que fan, doncs, entre ells dos un rap bastant maco també. Bé, doncs, continuem ara amb la Tracy Spencer, la cançó This Time Make It Funky, més funky pel megaclip d'avui. Kick it, ladies and gentlemen. Right about now, I'd like to introduce this funky, funky groove. One, two.